Fabulosos, está muito. Queres que sobre a porta? Sim. Ah, peraí. As cortinas e tal. E a caixa também, velho. Tudo funciona, os frenos. Tudo funciona. E também há o freno, que é muito interessante. Sim, sim, sim. Tu tens a escala, não? Escala real, não? Sim. E feita a escala, o 10. O 10. Escala o 10. E as peças aquestas, por exemplo, com que és fet? Com as fet aquestas peças? Tota mal. Aquestes bronzes, això és... Sí, perquè... És que ho mires i dius, bueno, ja està, però si vas mirant peça per peça... Dius, clar. Ah, carai. Genial, mandanga, aquí sota. Sí, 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 sí. Però dic com al mes. Quantes hores hi inverteixes en un món? Moltes. No? I quants en tens de carros ara fets? Sí, 36 o 37. 36 o 37 carros? Sí. És un perigüero o un bastoner? Bastons. Bastons. I és un dimoni fet en forja. Aquella n'hi ha una que és de l'any 22, aquesta. Aquesta d'aquí? Aquesta no té cap soldadura. No té cap soldadura allò? No, aguanta, tot és fet doblat, no hi ha cap soldadura. Cap ni una. Com aquí, però amb una de sola. Jo ho veig, jo ho veig. Sí, sí, molt bé. Això també és antic, això, no? Aquesta, també és feta l'any 22. Està en molt bon estat, eh?